Camano ens presenta una eina que jo també crec que serà un abans i un després molt important pels equips que ajudaran molt el tema dels indicadors, no? Fa anys que hi treballeu. Què és el mapa P, Manolo? Pues ahora lo explico. A ver, ¿qué es el mapa P? O sea, realment no sé com... Està pensant mentre me tocava el torn de parlar i he canviat el que pensava dir abans, val? És el que toca. Porto molts anys aquí, tinc aquest dret i realment m'he recordat quan va començar tot això, que alguns de vosaltres segurament estàveu allà a Cornellà, una reunió de directors d'aquí, de Milec, no, segurament, i van presentar això. Ho van presentar llavors. Però això el que presentaré avui és com lo posterior, és la següents diapos del PowerPoint últim, que ara us explicaré d'on surt. Però realment vam presentar això al 2006, que va ser un canvi, que va ser la primera pantalla de QA a l'ECAP, en blanc i negre. Al 2007 van incorporar uns colorets a l'ECAP, perquè estava bé, no? Ja van incorporar el semàfor, van tenir vídeos de YouTube i tot parodiant-nos. I després, al 2009, van agafar les regnes de les pantalles i van fer aquesta cosa que ara la veig monstruosa, però en el seu moment ens va semblar que és el que necessitaven, no? Un munt de números, un munt de columnes, i etcètera, no? Van evolucionar el 2014, que és d'on començarà la meva presentació, el 2014, i us van explicar llavors tot el canvi que suposava per nosaltres conceptual de deixar totes les columnes en una, o en dues columnes, no? Es podia donar la informació en dues columnes, que era el resultat, i els pacients sobre els que puc actuar, no? Pues què ha passat en aquest temps? Ha passat tot això. Xu, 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 xu. Li donem a la següent. Que claridad de confusió. Val? O sigui, realment tenim tot això. Aquest any hem fet un quadern de comandament de residències de 88, 4 indicadors, altre d'addon de 84, i la vida ens conduirà a fer quadres de comandament d'infinitos indicadors. Val? Llavors, en el 2014, per aquí continua la presentació, aquesta era una diapo del 2014, que deien, no pot ser, ja tenim un pla. I aquest era el pla. I aquesta és la pantalla que proposaven de dissenyar el pla. No? Què passa? Que no ha estat entre el 2015 i el 2018. Hem trigat més, per moltes raons. No? I us presentem l'evolució que ja preveiem en el 2000. L'evolució és aquesta. Per nosaltres l'evolució és tot això que us he ensenyat en una diapo que sortia amb 1.000 milions de pantalles, es pot sintetitzar així. Això és l'X. És l'X a desembre del 2021. I la situació de l'X, pues, em diu que té 6 coses que van malament. Val? Que després entrarem. Té 3 o 4 que ha millorat bastant en l'últim mes i una que ha empitjorat. Jo crec que és suficient per fer la gestió de la informació. Si passem a un nivell de detall que es veu millor, doncs aquí tenim doncs el que es diu un heat map, un mapa de calor, que explica tot això al llarg de l'any. Per una banda, tenim totes les dimensions, no totes, les que hem pogut definir indicadors de l'atenció primària, d'organització, accessibilitat, gestió de la demanda, longitudinalitat, etc. Prevenció primària, quaternària, secundària, etc. I ens falten dimensions. Però aquí ja veiem, pots passar en l'anterior, aquí ja veiem que hi ha coses que han anat bé i coses que han anat malament. No? Es poden centrar. Pues mira, que curioso, la inadequació de proves i de tractaments va empitjorant. No? Lògic, perquè ja no estem confinats. Val? Si després mirarem l'any previ i veurem l'efecte del professional com a factor de risc, que és el contrari. Quan ens confinem i el pacient no ve, aquestes coses milloren. Val? Però també en prevenció primària, pues anem empitjorant. No? I això ja m'agrada menys a mi, no? Que en prevenció primària anem empitjorant. Aquest mapa el tenim per diagnòstics i veiem coses diferents. Residències no fem cas perquè estem encara modulant els indicadors, però en dislipèmia anem empitjorant molt. Val? Perquè si miréssim els indicadors veuríem per què, però simplement perquè ara comencem a rediagnosticar, retractar coses que no toca, etc. Val? Aquest és el mapa. Val? Següent. Què passa? Us he ensenyat abans la dimensió de prevenció primària. Què falla? Pues si vull saber què falla, pues entro i tinc els indicadors en els que falla. No? Val? I puc mirar
quins indicadors, que això és el que estem acostumats, no? A mirar indicadors. Val? El que ens hem d'acostumar és a no mirar indicadors. Mirar indicadors si hi ha un problema. Si estàs bé, no cal. Si estàs malament, pots aprofundir a veure què, és, què està fallant. No? Pues aquí veiem que fallen unes quantes coses, l'alcohol falla molt, no? Com veiem. Passa la següent. Si miren l'alcohol en concret, que lo podem mirar, pues veiem que està fallant i va a límites insospechados des de hace años. Que anem en picat i en picat i en picat i no té pinta de que millori si no fent algo. No? Bueno, és el que proporciona o el que volem que proporcione l'eina. Clar, següent. Què passa si miren 2020? Pues que es veu perfectament el que va passar el 2020. Si volem validar l'eina, pues aquí es veu el que va passar el 2020. Estaven bastant bé, no? Tot verd. Pensem-lo en verds i vermells, que és fàcil. I de sobte, puf, tot va tirant a vermell fos, excepte la inadequació de proves, inadequació de tractaments i prevenció quaternària. Val? Que com som un factor de riesgo, pues milloren. Però bueno, és per dir, per explicar-vos d'una manera gràfica que sí que funciona, no? Passa la següent, igual en patologies, no? Pues ala, esto es lo que va a passar, ¿eh? Ara no ens hem de pensar què va passar, sinó com ho recuperem. Ja està. ¿Vale? Realment aquest mapa, això que us he ensenyat conté més de 500 indicadors, que no los he de veure per enlloc, no cal entrar als 500 indicadors. Ens hem d'acostumar a veure problemes. Tinc un problema en la prevenció quaternària, en la longitudinària. I si tinc un problema puc aprofundir. Però no trobem una altra manera de sintetitzar la informació i fer que la informació arribi i arribi tota la necessària, perquè si no, depèn de qui vagi. Ja sabem que els directors d'equip entren a 5 pantalles, val? LQA, la població per UBA, les visites i una altra, no me'n recordo quina. Però no entren a tota la informació que tu creus que han de gestionar. D'aquesta manera, pues, una altra cosa és que no li facis cas. Val? Està orientat a dimensions, ens falten dimensions d'eficiència, de, jo que sé, l'IT, coses que anirem afegint. És un mapa incomplet que ja teníeu, teòricament heu de tenir accessible tothom a través de l'OnView des d'avui, que estem treballant i queda molt per fer, però bueno, hem de llançar. Que le diem mapa, no perquè sigui un mapa, sinó per la idea, us explico, es volia dir Netflix, però perquè s'entén molt bé conceptualment, però clar, no volien tenir un conflicte d'interessos, però Netflix s'entén per el concepte. Per què? Perquè Netflix. Perquè Netflix, si us mireu Netflix, i et va donant recomanacions en base a lo que fas, i ell analitza lo que cada cosa que veus està etiquetada, va fent un anàlisi de lo que tu veus per proposar-te una cosa. Això és el mateix. O sea, hem etiquetat tots els indicadors. Analitza les etiquetes i detecta les etiquetes automàticament on falles i et proposa, de moment et proposa un diagnòstic. I mapa voldria dir, crec que era monitorització, no sé, autodiagnòstica, no me'n recordo, però clar, l'has de posar un acrònim a mapa, no? Perquè per a què quedi bé. Què passa? Que per nosaltres es queda curt i l'Ariadna ho sap i hem d'avançar molt. No volem un mapa de diagnòstic, volem un mapa de diagnòstic i de tractament o d'ajuda. I aquesta part està només conceptualment definida, però cal posar-li ordre. Si posem la diapositiva, us explico breument. Bueno, aquí creiem que ha de ser una cosa, o sigui, que si tu tens un problema de longitudinalitat, val? Primer hem de detectar si el problema, esto es como el tabaco o el alcohol, ¿en quina etapa estás, ¿no? Para mí no es un problema, puede ser un problema, es un problema y no sé cómo arreglarlo, ¿no? Pues proposar soluciones diferentes en función de aquel diagnóstico, ¿no? Pues le doné, pues aquí es, no sé, vale, es que no sé lo que he ocultado. Donale. Pues esto, imagina que la respuesta es 2. No, esta es la respuesta completa, ¿no? Que ya sé que tengo un problema. Pues oferir recursos bibliográficos, cursos online, vídeos, contactes, qualsevol cosa que ens imaginem, i ja dic que no està dissenyada, només en idees, de possibles recursos que des del meu ordinador pugui directament, pues mira, hi ha un curs a la Canfic sobre això, pues, apunta't, no? O ja l'X fa un curs, o tinc aquests 3 articles que em puc llegir.
O sigui, intentar oferir també ajuda, no? No només indicadors, informació, sinó... I aquesta és la part que ens costarà i que, bueno, li donem, que hem de treballar. Val? Era un exemple, però que queda molt per fer, però és la via que creiem, i ja dic que és la continuació del PowerPoint de segurament abril del 2014.